us dono la benvinguda a un altre capítol dels 24 períodes estacionals del calendari xinès. Si és la primera vegada que vens per aquí, et convindrà saber que l'any tradicional xinès es divideix en 24 períodes de 15 dies cadascun. Cada estació té, per tant, 6 períodes de 15 dies. Pots saber més coses clicant aquesta targeta. Avui parlarem del període que va del 22 de juliol al 6 d'agost, o del 21 o 23 de juliol, depenent de l'any. Aquest període porta el nom xinès de Ta Shu, que podem traduir com molta calor, o gran calor, o calor extrema. En el seu recorregut anual aparent, el Sol ha recorregut 120 graus de l'eclíptica. La constel·lació de l'Ossa Major, que estava considerada com un dels grans marcadors còsmics per als antics xinesos, fa una rotació anual al voltant de l'estrella polar, de manera que la seva cua, o mànec, apunta en una direcció cardinal a cada estació. Quan arriba l'estiu, la cua assenyala en la direcció sud. Ara que ja hem passat el màxim d'estiu, en la forma del solstici, els 3 estels que configuren la cua de l'Ossa Major ja no assenyalen directament en la direcció sud, com va passar durant el solstici, sinó que s'han desplaçat i assenyalen la direcció Wei, que representa l'element terra en la teoria dels 5 elements. Aquest període està relacionat amb l'hexagrama del I Ching anomenat Tuen, que vol dir retirada, representant la retirada del poder del Yang. Si comparéssim aquesta quinzena del calendari amb una franja horària, estaríem parlant de l'hora que va entre les 2 i les 3 del migdia. En aquest moment, la força del Sol està en el seu punt àlgid i aporta el màxim d'escalfor, de claror i d'energia a la Terra. Per això parlem de Ta Shu, de la gran calor, de molta calor. És una temporada, doncs, d'altes temperatures i calor extrema. El caràcter xinès Shu, que designa aquesta temporada, antigament s'escrivia amb un caràcter que mostrava 2 sols i una flamarada de foc, mostrant de manera molt descriptiva la sensació de calor que regna. Curiosament, en el calendari xinès aquesta temporada marca el final de l'estiu, però això no vol dir de cap manera que ja s'hagin acabat els dies de calor intensa, ans al contrari. Ara entrem en el segon període Fu, que vol dir amagar-se, protegir-se, terme tradicional que designa 3 períodes amb els dies més calorosos de tot l'any. Fu originàriament volia dir estar ajagut boca terrosa. Ara entrem en el segon Fu, la segona quinzena més calorosa de l'any, fins al punt de que a molts llocs de Xina la calor es fa insuportable. Un exemple clàssic són les ciutats de Chongqing, de Nanjing i Wuhan, són conegudes com els 3 forns de Xina. Tot i les altes temperatures i la xafogor de l'ambient, és probable que hi hagi xàfecs sobtats i pluges inesperades. Aquesta quinzena pot marcar també l'aparició de tempestes amb un gran aparell elèctric. També és l'època dels monsons i l'arribada dels tifons. Aquest fenomen pot causar grans destrosses, danys materials i cobrar vides humanes, però també és un sistema de refrigeració que ajuda a baixar les temperatures i envia l'excés de calor cap a altres regions del globus, equilibrant així les temperatures. L'excés de calor i humitat que marca aquesta quinzena era contemplat a la Xina tradicional com un element molt negatiu tant per les collites com per la salut. I en l'imaginari col·lectiu, aquests elements eren 2 monstres els que s'havia de combatre i derrotar, per tal que l'equilibri delicat entre yin i yang no es trenqués. És un moment crític, doncs, per al manteniment dels camps, tenir la irrigació òptima per evitar que les collites es facin malbé. Si l'equilibri entre yin i yang, entre aigua i foc, és correcte en aquesta temporada, podrem gaudir plenament de l'aromàtic llesamí en flor, repartint el seu perfum per tot el nostre jardí, i també podrem contemplar serenament l'obertura de les flors de lotus, un dels símbols nacionals de Xina. Als antics llibres clàssics xinesos relacionats amb el calendari i el pas del temps, es dividia aquesta quinzena en 3 períodes de 5 dies cadascun. Els primers 5 dies, a l'herba que es descompon hi van les cuques de llum. Al segon període de 5 dies hi ha humitat al terra i xafogor a l'aire. I finalment, 5 dies després, hi ha pluges intenses i inesperades, que poden portar també tempestes o fins i tot calamar-se.
Els canvis de temps insospitats i inesperats es poden provocar molta sensació de cansament, apatia, somnolència o desinterès i fins i tot l'aparició d'episodis de ràbia sobtada i molt inesperada. Els antics metges tradicionals, conscients d'això, van proposar alguns mètodes de prevenció i teràpia. En el llenguatge tradicional de la medicina xinesa van concloure que els meridians afectats eren el de la melsa i l'estómac, és a dir, el que nosaltres anomenaríem els processos digestius. Proposaven com a teràpia la regulació en el menjar i el beure i acceptar les coses sense preocupar-se per tal de facilitar la digestió. Si es complien aquests dos requisits, el terra de la melsa no patia cap mena de pèrdua, una forma tradicional de dir que no hi havia problemes digestius. Si volem ajudar a la digestió, la dieta haurà de tenir principalment aliments frescos i naturals. Si el període de Fu anterior se celebrava amb crestes, aquest Fu s'ha de celebrar amb fideus. Altres aliments benèfics seran el bròquil, les albergínies, arròs de diferents tipus, mongeta vermella, mongeta tendra, carbassó, carabassa, meló, tomàquets, síndria, que hidrata el cos, és diürètica, pinya i litxis. També podem menjar peix, xai i pollastre. També és el moment de provar diferents tipus d'infusions d'herbes, com ara la prunela, la menta, xuclamel o lligabosc i regalèssia. Finalment, centrem-nos en els mètodes de conservació de la salut del taoisme. Ja hem explicat en altres capítols que fa més de 1000 anys els taoistes van observar detingudament l'evolució de les energies yin i yang al llarg de l'any, en forma dels 24 períodes estacionals, que marcaven l'ascens i descens de l'energia natural. Defensant la idea que l'ésser humà és un microcosmos, reflex del macrocosmos que és l'univers, van comparar els 24 períodes amb les 24 vèrtebres del cos humà, associant una vèrtebra i un període de manera ascendent. La vèrtebra corresponent a aquest període de Ta Su és la quarta vèrtebra dorsal. Els nervis connectats a aquesta vèrtebra se relacionen amb la vesícula biliar. A aquesta zona se localitzen els punts d'acupuntura anomenats Cao Huang Shu, uns punts vitals per a la salut global de l'ésser humà. Quan aquests punts estaven bloquejats, podien existir problemes a la zona del pericardi, cor, pulmons o la part alta del tòrax. Mantenir-los oberts i lliures era, doncs, de vital importància. Per a practicar una meditació sobre aquest punt i desbloquejar-lo al llarg d'aquesta quinzena, cada dia anirem a una habitació tranquil·la o a un espai retirat i silenciós. Seurem tranquil·lament bé amb les cames creuades, bé a la punta d'una cadira, relaxarem tot el cos, calmarem la ment i ens concentrarem en la quarta vèrtebra dorsal. Sentirem els petits canvis que provoca la nostra concentració, inspirarem i imaginarem que absorbim energia còsmica per tots els poros del cos. En pausa respiratòria imaginem que la vèrtebra s'escalfa, brilla, se dilata i quan traiem l'aire il·luminem tot el cos amb aquesta energia curativa. Repetirem aquest procés d'inspirar, pausa i expirar, fent múltiples de 6 respiracions fins a 36, cada dia, durant tota la quinzena, i practicarem també diàriament el següent exercici. En una postura asseguda, amb les cames creuades, tanquem els punys i els recolzem en el terra a davant nostre, amb els braços ben estirats. Redrecem la columna i girem les cervicals per mirar a l'esquerra i després invertim la posició per mirar a la dreta. Anem practicant aquesta rotació de les vèrtebres un mínim de 10 vegades i un màxim de 30 per alliberar els meridians del pericardi i dels pulmons. Fins aquí els nostres consells perquè pugueu passar aquest període Fu central de la millor manera possible, amb la millor energia positiva. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat fins al final. Com sempre, si us ha agradat el vídeo, us agrairíem que us subscriviu i que toqueu la campaneta per rebre les notificacions. Acabem aquí. Fins la propera.